Som a Liquats Vegetals de Viladrau, una de les 4 finalistes del Dia de l'Empresa. Hola Bruno, què tal? Com estàs? Molt bé. Benvingut. Estic encantada de poder-te ensenyar Liquats. Som-hi? Sí. Què és Liquats Vegetals? Liquats Vegetals és l'empresa pionera en begudes vegetals al nostre país. Vam començar l'any 91. La nostra marca més coneguda és Jo Soy. La promesa de marca que tenim és una alimentació sense additius i sense sucres afegits. Des del 2017 que el fundador i l'actual president, que és en Josep Maria R, ens va cedir el lideratge a la segona generació, als meus germans i a mi. Vam començar a crear un equip directiu, amb especialistes en les àrees, com deia inicialment, més dones que homes. Amb quin tipus de proveïdors treballeu? Estem donant molta prioritat a treballar amb proveïdors de l'Estat. De fet, el 89% és provinent de l'Estat. Veneu els vostres productes al món? Doncs sí, estem a més de 45 països, però un factor clau en el futur serà evitar aquestes cadenes llargues logístiques que tenen gran impacte. Com treballeu a favor del medi ambient? L'any passat vam inaugurar la nova depuradora, amb perspectives de poder fer biogàs en el futur. Avui estem a una reducció del 21% de l'aigua que utilitzem per litre fabricat. Com treballeu la innovació a la vostra empresa? Doncs dedicant, per exemple, recursos en estudiar la fermentació. Tota l'empresa d'origen ja va ser molt transgressora i molt visionària en la innovació i segueix sent el motor de la nostra companyia. Per què creieu que la vostra empresa genera valor compartit? A nivell dels treballadors, tota una sèrie de plans de formació, de desenvolupament, però també som molt conscients que aquí tenim els veïns de Viladrau. Hi ha una dedicació important de recursos en intentar aminorar el nostre impacte local. Per últim, a nivell de productes, són una proposta d'un tipus d'alimentació, de com hauria de ser l'alimentació i intentem fomentar que això sigui una manera de fer.